En aquest tàndem han cooperat de les empreses Tortillas Nahual i Corresponsable. Tortillas Nahual és una empresa amb 14 anys d'experiència en l'elaboració de tortillas mexicanes i en la distribució de productes de gastronomia mexicana. Corresponsable és una empresa que assessora empreses i persones per generar el canvi mitjançant la cocreació i l'empoderament. L'objectiu del tàndem ha estat, per un costat, incorporar els coneixements sobre el canvi de paradigma en la gestió empresarial basada en el bé comú i, per l'altre, la identificació dels agents clau en la distribució en el sector de l'alimentació. Els beneficis assolits han estat la millora dels canals de distribució i la consolidació de la filosofia de l'empresa mitjançant un manifest d'intencions. Quin és el coneixement de valor afegit que has aportat a l'altra empresa? Donat que nosaltres fa 14 anys que ens dediquem a l'alimentació i l'empresa corresponsable té una línia que té a veure també amb la importació de productes d'alimentació, li vam recomanar o assessorar una mica des de la nostra perspectiva, amb els nostres anys d'experiència, que era més recomanable doncs, enfocar-se en una red de distribuïdors. Li van passar una sèrie de contactes de distribuïdors a nivell nacional que van pensar que li podrien ser d'utilitat. Para nosotros el principal aporte creo que es el poner de manifiesto el cambio que necesitamos en la gestión empresarial hacia un nuevo paradigma que es el que nos está demandando actualmente la sociedad, ¿no? Y por otro lado, el nuevo paradigma al que nosotros nos referimos es un cambio de coordenadas, el centrarnos en las personas primero antes que en los procesos, ¿no? En realidad somos las personas las que construimos cualquier cosa, una comunidad, una empresa, y es por eso el valor que hay que hacer los cambios, ¿no? de coordenadas en este aspecto. Quins avantatges destaques d'aquesta cooperació entre empreses? Quan em vaig assabentar d'aquest projecte em va semblar superinteressant, perquè nosaltres, ojalà, quan vam començar amb l'empresa haguéssim tingut un tipus d'ajuda. O sigui, quan comences, per molts coneixements que tinguis, hi ha moltes coses que les aprens en el dia a dia quotidià, i el que gestiona una empresa no té res a veure quan portes 10 anys que quan portes un. Aleshores, aquest saber, ojalà, doncs algú hagués vingut i m'hagués dit què necessites, què necessites saber, no? Aportes aquello de lo que más te costó, ¿no? Y siendo una empresa que realmente nosotros que comenzamos de cero, eso hace que sea más sólida la base, ¿no? Y más nosotros que tampoco veníamos de algo que fuese alimentación, esto fue absolutamente todo nuevo, ¿no? Para mí ha sido bastante enriquecedor el compartir con Nahual su proceso de crecimiento y sobre todo la información que me ha dado respecto a la distribución en el área de alimentación, específicamente cuando tenemos uno o dos productos, que es nuestro caso en uno de los proyectos que nosotros tenemos. ¿En qué os ha ayudado el Ayuntamiento de Montcada y Reixac para cooperar? Aquest projecte del tàndem doncs, és molt, molt interessant perquè per nosaltres és impossible accedir a tot el mercat empresarial que té Montcada i en canvi d'aquesta manera doncs, podeu buscar els paral·lelismes i quin tipus d'empreses poden ajudar. De fet, trobo que és algo com molt del futur i molt com hauria de ser les relacions entre les empreses, no? Anar a millorar entre tots i aportar entre tots el millor que pots per un altre de la mateixa manera que tu pots rebre el millor d'un altre. Para mí ha sido clave el trabajo de facilitación que nos han hecho, en el sentido de que, bueno, al conocer todo el entorno empresarial de Montcada, el ver dónde podemos compartir sinergias con otras empresas, ¿no? Y entonces este conocimiento y en este aspecto para nosotros, pues el trabajo que ha hecho el ayuntamiento ha sido clave porque conoce a las personas.